Hola a tots i totes. Em diuen Joan Andreu Bella i toc el violí a l'orquestra del Gran Teatre del Liceu. Per a totes les persones que esteu patint de manera directa les conseqüències d'aquest Covid-19, volem acompanyar-vos en música i donar-vos molta força i molts ànims. Els músics del Liceu estem amb tu.